L'àrea de motor del Berguedà acull aquest diumenge la cinquena i penúltima cursa de la temporada del Campionat de Catalunya de Motocross de Grans amb la participació de les categories MX1, 2, 3, 4 i 5, MX femení, MX125 dos temps i MX218 quatre temps. Prova del català decisiva pel desenllaç del Campionat de Catalunya, 90 pilots inscrits i un circuit en perfectes condicions. Bon dia, Pep. Bon dia. Suposo que no hi ha millor manera que debutar al capdavant del Motoclub Baix Berguedà. Bueno, sí, és un bon repte, vull dir que ens hem agafat i hem tingut feina per preparar tot un altre cop perquè feia més d'un any que no es feien carreres i clar, som la Junta Nova i era un camp que no el coneixíem gaire bé. I venim del trial i ens hem enganxat aquí al motocross. Suposo que properament aconseguirem fer-ho encara més bé. No esperava aquestes sensacions tan bones perquè la situació tan irregular no m'haurà deixat planificar bé l'any, però les ganes i la il·lusió, ja que venim de Mallorca, pues, han compensat un poquet aquest dèficit d'entrenos i falta de carreres i estem molt contents d'haver guanyat el MX1 i haver poder disfrutar d'aquest gran circuit i que ha organitzat el Motoclub Baix Berguedà i enhorabona perquè hem disfrutat molt. Bueno, avui el circuit ha acompanyat molt, m'he sentit bastant còmode després dels entrenos i bueno, ho he pogut completar amb les mànigues i guanyar les dues mànigues. Llavors ja la primera màniga he pogut sortir segona i ja la segona, tercera volta ficar-me primera i seguir tirar i poder acabar primera la primera màniga i la segona, bueno, he pogut ja sortir primera i pues ja he tirat primera, he tirat i també he pogut acabar primera i fer una primera posició generalment. Bé, bastant bé. Avui els entrenos cronometrats hi havia bastant de fang, hem pogut fer una tercera posició. Després a la primera màniga el circuit ja havia canviat molt, estava bastant bé. He pogut sortir davant, he fet una bona màniga i he quedat primer. I a la segona, després, he tingut una bona lluita amb el segon, he pogut quedar primer de la general, estic molt content.
i moltes gràcies a tots els meus sponsors i als meus pares i a tots els que m'ajuden. Bueno, ha sigut la primera carrera després del peron, tampoc he entrenat massa i les sensacions no han sigut dolentes del tot i ara toca anar entrenant i aviam si podem anar tornant a agafar el ritme per les pròximes. He fet dues bones mànigues que he pogut guanyar, les dues, i que em val per guanyar el campionat i que encara queda una carrera, però ara ja més tranquil. Ja avui els cronos van molt bé, els cronos han començat amb molt fang, el circuit estava difícil i he pogut fer primer els cronos, després a la manga he sortit molt bé, he sortit segon i de seguida també m'he pogut col·locar primer de la meva categoria i he acabat primer de la categoria i de la segona manga he sortit primer fent hold shot i m'he pogut mantenir allà, després m'ha passat el segon, hem fet així una mica de pique divertit, molt divertit i després he tornat a passar i he fet primer.